El club de rugbi Carboners de Terrassa no podia començar millor una nova temporada a la tercera catalana. Dos partits, dues victòries, la darrera la que els agarencs van aconseguir el passat dissabte a Can Jofresa. En el debut davant la seva afició van derrotar per un contundent 43-8 el filial del GIEC. Tot i que el partit va començar amb 3 punts per als visitants, gràcies a la transformació d'un xut de càstig, els carboners van capgirar ràpidament el marcador amb dues marques de Víctor Tornades i de Quim Verdaguer. En un d'ells, Manuel Cano va transformar un dels dos xuts de càstig. Tot i no fer un joc fluid, els de David Jiménez van acabar la primera part aconseguint 3 assajos més, mitjançant Arnau Vives, Brenton McDonald i Aleix Puig de Llívol. Cano va acabar transformant dos xuts, situant el 31-3 al descans. Un assaig dels gironins, només començar el segon temps, va ser un toc d'atenció per als carboners, que semblaven no tenir el control del partit. I és que fins al darrer quart d'hora no van aconseguir sumar punts. Dues marques de Sergi Latorre i David Cabrera i un xut de transformació de McDonald van establir el 43-8 final. Diumenge els terrassencs tornen a jugar a casa, però tindran un rival molt més exigent. Reben a partir de les 11 del matí el Mataró, amb la Copa Rugbi Groc en joc.